Gollats, fem el manteniment a la Iveco. Acompanya'm. Passe, Gollats. Com esteu? Esteu bé o què? Pues sí, avui mos toca fer el manteniment a la grua Iveco. Bueno, ja tenim la Iveco alçada, ficat aquestes fustes per poder-me ficar sota i treure l'oli, que en un moment ho fem. Així no he de ficar ni gats ni cavallets ni hostes, amb això ja em dona suficient amb el carrutxa, ficar-me sota i canviar. Bueno, ara anem a treure el plàstic. Aquí ja tenim l'ajudant, que treurà el plàstic aquí sota. Saluda, càmera, màquina. Que no hi entres, me cago en l'hòstia. Pisa que va, no ho sé. Com que ara no sé com diu. Censuraran, me cago en l'hòstia, que no em sortia la puta paraula. Me cago en la puta. Vaya, tío. I mai se li cau el tap a dins. On l'hòstia, la pressió l'ha fallat. Se li acaba de caure el tornillo dins del puto oli. És que n'hi ha un fart. A continuació farem pesca de tornillo en oli brut. Com ho hem de fer, això? Sí. A veure si trobem el puto tornillo per aquí, amb la clau. Cago en l'hòstia. Com remene. I està tot. Vale. Victòria pustuflant. Vale, un cop tret l'oli, anem a buscar el filtre de l'oli que està allí, amb aquesta peça, i el traiem. Filtre nou i cap a dins. Vale, ara el que es fa sempre és agafar una mica d'oli i ficar una mica d'oli aquí a la junta i aquí a rosca perquè després quan el vulguis canviar no es quedi clavat. Bueno, un cop ja canviat el filtre de l'oli i ficat el tap amb la junta nova, sobretot, ara ficarem l'oli i farem nivell i després mirarem nivells, rotllo, aigua, límpia, que tot estigui bé. Després d'haver fet el nivell i tot, fiquem la pegatina, que així tenim el control 100% dels quilòmetres que portem, mirem aquí i tenim el pròxim quilometratge per fer el manteniment. I així tenim el control 100% dels manteniments i tot el que he fet. En aquest cas només l'he fet el filtre de l'oli i així jo sé que la pròxima revisió hauré de fer filtre d'oli, gasoil i el d'aire. I així mantenim bé la flota de grues, perquè amb el cares que van s'han de mantindre.